Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. L'edició 46 dels Premis Viles de Martorell tornen a ser aquí. Doncs els Premis Vila són uns premis emblemàtics no només a Martorell, sinó a tot el país, i m'atreviria a dir que a tot el món, perquè jo abans de venir a viure a Martorell ja els coneixia, vull dir que, i no portaven tantes edicions com ara, és a dir, són uns premis emblemàtics dintre de tota l'oferta de premis que hi ha. Els candidats poden presentar les seves obres fins al proper 19 de febrer a través del format PDF i el web que indiquem. Hi ha novetats pel 2021. Hi ha una categoria nova que vam intentar engegar l'any passat, però que és clar, com de tots és sabut, no es van fer els Premis Vila en la 45a edició que tocava, que és el Montserrat Ros, que és un premi al projecte de traducció al greco al llatí. Llavors aquest premi, que és de molt nivell, ens situa al país, i a banda, doncs, a banda de la dotació econòmica, doncs, té el premi de la publicació a través de l'editorial Adesiara, que és una editorial martorellenca que publica clàssics bilingües en grec, llatí i en altres llengües. Els premiats rebran diferents quanties econòmiques. Els premis més sucosos són els premis grossos, amb més de 2.000 euros de dotació, i els premis locals, el llibre també està molt ben dotat, i els altres tenen doncs, premis d'inferior quantitat, però que estan a 1.200 euros, 200 euros, per tant és interessant de presentar-s'hi. També enguany amb una clara referència a la pandèmia del Covid-19. Que és inspiradora, no? Malgrat totes les restriccions. De fet, com és molt sabut, el Decameron de Boccaccio va ser escrit durant una epidèmia de pesta que va haver-hi a Venècia. Els Premis Vila van quedar anul·lats la darrera edició per causa de la crisi del coronavirus. Per aquesta raó, totes les obres presentades al 2020 seran acceptades en aquesta nova edició. Els participants hauran de comunicar-ho al correu electrònic.